vostè i jo tenim també un problema, que és que ens automotivem a fer rèpliques i jo ja no volia parlar més i llavors m'ha incitat i llavors ja sap que tornaré i llavors... Ha estat una rèplica que no és una rèplica, ha estat... No sé. Sí, en tot cas, primer, era per tranquil·litzar-lo també, perquè... Val, doncs ja en som dos. De fet, jo faig meva una frase d'un bon amic meu i tinent d'alcalde d'un municipi veí, que és l'Isaac, que sempre diu que la política la fan les persones, però que no és res personal. Per tant, no pateixi, que no m'aniré mai emprenyat d'imbolers d'aquest ple, perquè vull dir, aquestes preocupacions d'aquest tipus queden més o menys per allà a les escales. Vull dir que no pateixi amb això. En tot cas, nosaltres hem manifestat mà oberta. I a nosaltres el que ens preocupa doncs, és l'estratègia de futur d'aquest municipi. I aquí segurament divergim, però que nosaltres entenem que la millor manera de solucionar els problemes primer és reconèixer-los. I ens dol doncs, que no reconeguem determinats problemes, perquè segurament avui a la nit continuarem tenint només 2 policies municipals patrullant pels carrers, perquè segurament és igual, ara ja n'hem entrat. Però sí que ens agradarà això, és a dir, si vostè, jo me'ls crec, és evidentment no tancarem ponts perquè tampoc en tenim cap mena de necessitat, ho he dit en tot el discurs i ho reitero, si en volen parlar i volen parlar de l'estratègia, doncs nosaltres serem aquí pels acords que em sembla que tots plegats entenguem doncs, que milloraran el municipi. Gràcies.